vosaltres, la gent de la Pompeu, perquè tant el Xema com jo, que som professors secundaris, ens ha costat moltíssim sortir de l'aula per venir fins aquí. Hem hagut de fer xantatges, sobornos, per poder tenir aquestes hores per compartir amb vosaltres. Així que us encoratgem a la universitat a que vingueu vosaltres a l'aula, perquè per nosaltres és molt difícil. Soc professor associat en un institut de gran complexitat al barri de Sant Roc de Badalona i vinc a explicar les meves experiències de gamificació i bé, diferents coses que ara us explicaré. La primera pregunta que em sortia a mi, quan van convidar aquesta experiència, era com afrontar la relació problemàtica entre educació i tecnologia. Perquè és veritat que per nosaltres és molt difícil pels profes. Les dejo el móvil, no les dejo el móvil, pueden usar WhatsApp, no pueden. En fi, són experiències, són com dubtes que se'ns creen i que no tenim les respostes en un món com aquest. Per què? Doncs perquè aquesta experiència d'interactivitat ens trobem en què tenim alumnes amb una tecnocultura completament diversa. No només diferent a la nostra, sinó completament diversa entre ells. I posem aquí la imatge del camaleó perquè com a profes a vegades ens preguntem ¿me tengo que mimetizar con ellos? ¿No? Pues si ellos usan Musical.ly, pues yo también, me convierto en un profe de Musical.ly. Però clar, tampoc li veia jo que tingués gaire sentit, no? Així que jo crec que la resposta que jo m'haig donat a mi mateixa és que la idea és crear un entorn compartit de tecnocultura, no? Una manera que tots podem compartir alguna cosa en comú. Yo no me voy a hacer un profe Musical.ly y ellos no se van a hacer un profe de sociales. Así que crec que la idea és crear aquest entorn compartit entre nosaltres. I per mi la idea que em va sorgir és que el joc i les eines digitals podien ser aquesta manera de crear aquest entorn compartit. Llavors vaig començar a investigar el tema de les xarxes. Vaig investigar quines xarxes feien servir ells i vaig triar les que jo em sentia identificada. Jo no em sentia identificada, jo què sé, amb aquesta cosa del Grindr, jo què sé, hi ha coses que ja em perdo, ¿no? El Discrash, bueno, en fi, és que és un mundo muy larg, todo eso. Així que jo vaig començar a investigar i el primer que vaig fer, una de les primeres coses que vaig fer va ser crear projectes basats en xarxes socials com Twitter o YouTube. A Twitter van crear, per exemple, això és una xorrada, però una pregunta de l'examen era crear un resum de la Revolució Francesa amb memes, amb el hashtag revoluciona. I bueno, i te n'adones que fan coses molt guais, molt xulo. Quan ets aquí que veus Robespierre i creus que et salves de la guillotina, bueno, en fi. És molt tonto, però va funcionar bastant bé. Després vaig pensar, vaig donar la volta a YouTube, Me voy a hacer un profe youtuber, Vaig veure la idea, que realment era muy ridículo que jo m'hiciera profe youtuber, però vaig crear un joc a partir del YouTube i ara cada vegada que viatjo els hi proposo reptes. Aquí estic a Romania, estàvem tractant la Guerra Freda i la idea era que endevinessin on soc jo. Aquí també és Setmana Santa, però on soc? Total, que els donava pistes sobre on estava jo, estava de vacances, I a partir d'aquí, tractava el tema de les coordenades, el tema de la Guerra Freda, perquè jo estava a Romania. Bé, aquesta va ser la meva incursió en el món del youtuber, Que ja us dic ara, pels nanos el més guai de tot això és veure sus profes del ridículo, Però bueno, alguna cosa aprenen. Bé, després vaig entrar en el món del videojoc, perquè som muy videogamers, però això li he dit a la Carla, que és l'experta i ho explicarà molt millor que jo. Nosaltres hem fet servir a l'aula els trailers d'Assassin's Creed, per exemple, per tractar Egipte, perquè són brutals, tot l'entorn del videojoc és una cosa brutal. També hem fet servir Napoleó en Total War per explicar les guerres napoleòniques, cosa que a nivell de gestió d'aula és molt complicat. Que tens la consola, que no funciona, que no sé què, que me dejes jugar. És complicat, però va ser una experiència molt xula perquè al final els meus nanos van crear un videojoc per tractar l'Espanya del segle XIX, que és el projecte Bandolero, que van tenir l'oportunitat de presentar al Barcelona World Games, que és la conferència de videojocs de Barcelona. I van estar molt motivats i va ser... Crec que és una línia de treball important a secundària que estem explorant. Però jo venia aquí a hablar de mi libro i mi libro són les gamificacions. El joc com a una eina per
fer aquesta mena de tecnocultura comú. No sé si sabeu què és la gamificació, però la idea bàsica és que és fer servir les mecàniques i les dinàmiques d'un joc amb una narrativa de joc per un objectiu no lúdic, que en el meu cas és l'adquisició de competències i l'adquisició de continguts. No és maquillar la cosa para que parezca más guay, ¿no? Como la idea que está que un amigo mío traía del brócoli de chocolate, ¿no? Con chocolate encima, ¿no? Pero continúa sin brócoli, no. La idea és canviar l'aproximació a l'aprenentatge. I us explicaré ara les meves gamificacions, a veure què us semblen. He fet unes quantes ja. Aquestes són totes les que hem fet. Llavors, us explicaré una de les primeres. Com veieu, la idea és crear un entorn compartit, un entorn a partir de la pàgina web. Aquesta gamificació es deia Aprenents de Miquel Àngel. Jo vaig arribar un dia a l'aula i vaig dir Dios mío, que desastre, Miquel Àngel ha desaparegut i ara el papa Juli II us aplicarà la Inquisición porque tenéis que acabar la Capilla Sixtina y no está Miquel Àngel, que ha desaparegut. ¿Qué hacemos? Claro, mira algo, me está contando y ya está. Però jo continuava amb la meva narrativa de joc. Llavors, no tenien llibre, estaven això. Llavors, com anava? Doncs els nanos, aquí explicava la història, on està Miquel Àngel, i l'havien de trobar, mentre feia la Capella Sixtina. Llavors, com el trobaven? Doncs rebent cartes d'aquests personatges. Aquestes eren les Mades Rotterdam, llavors eren les Mades Rotterdam, els deia, potser sí que sé on és Miquel Àngel, però perquè jo us digui on està Miquel Àngel m'heu de fer una sèrie de coses que els demanaven aquesta carta d'aquella època. En aquest cas els demanava fer la impremta, que li escrivissin la Divina Comèdia en letra impremta, no entera, sobre el títol. Els altres estaven dividits en grups, aquí tenim els grups d'aprenents, de tallers, i després tenien normes i mèrits. A mesura que anaven assolint les diferents coses, les diferents activitats que li demanaven, podien tenir la bula papal. Esto li donava un punt extra en l'examen, por esto matan, por la bula papal. O potser tenien el mecenas, que era que yo les xivava una pregunta de l'examen, porque yo soy... En fi, tenien una sèrie de recompenses per anar assolint les diferents pistes per trobar Miquel Àngel. I també te podien controlar el seu... o es podien monitoritzar. Tenien, en comptes de punts, tenien ducats. Llavors aquí ells podien sempre consultar quants ducats s'anaven tenint a mesura que passava la gamificació. I bé, m'agradaria ensenyar-vos una mica el resultat perquè van acabar trobant a Miquel Àngel, era curiós, jo passejant pel passadís i m'anaven dient segona pista, 100 milions, no sé què, t'estudio para no sé quanto. Finalment el van trobar. Miquel Àngel estaba emborrachándose en una taberna de la Toscana i alhora van poder acabar la Capella Sixtina en els passadissos de l'escola. Yo grabar no es muy fuerte. Bé, està tot menjat a la web, si algú vol mirar, és cosa clàssica, no? Bueno, van fer tot el passadís, van crear la Capella Sixtina al passadís de l'escola. Bé, ai, se m'ha quedat... Se m'ha quedat així. Bueno, mentre... Bueno, pues sigo jo. Aquesta és una de les gamificacions. Després vam crear altres gamificacions, com ara, per exemple, el Misteri Caravaggio. Aquesta consistia en que havíem de comprar quadres de Caravaggio a diferents llocs d'Europa. A Madrid, a París, al rei absolut, al rei Sol. I a partir d'aquí, en les experiències de joc, en el marc de la gamificació, anaven assolint diferents quadres que després anaven aconseguint. No passa res, jo puc continuar sola. Què estem fent ara? Ara estem fent gamificacions introduint el tema de la realitat augmentada. Els hem proposat una gamificació que es diu l'altra terra, Bioderer, i el que estan fent els nanos és, jo els he dit que hi ha una terra que està venint,
que és exactament igual que la nostra i que s'està apropant. Llavors, amb el telèfon mòbil, ells miren per la finestra i veuen l'altra terra, perquè en realitat augmentada hem creat una terra que està apropant-se a nosaltres. Llavors els nanos el que fan és comparar, van rebent missatges d'aquesta altra terra i van comparant com és l'altra terra en relació amb la nostra. I a partir d'aquí van prenent decisions. Aquella terra que està venint està fent agricultura ecològica. Llavors mirem la nostra terra, comparem quina és millor, aquella terra o la nostra. Bé, en fi, estan tractant aquestes diferents coses. Alhora també estem fent el tema del barroc, estem creant hologrames. Estem creant quadres en forma d'holograma per tractar el tema de les quadres del barroc, que són llums i ombres, i per tant l'holograma ens permet tancar els llums i que el quadre o l'obra emergeixi. Bé, aquestes són les meves experiències de gamificació. Jo el que sí he notat és que els nanos estan enganxats a mi, estan enganxats a l'aula. Un dels problemes de secundària és que els nanos es desconnecten i el fet de tenir aquesta plataforma en comú, aquesta mini tecnocultura en comú, fa que almenys estiguem parlant el mateix llenguatge tots. I per mi això ha sigut una gran adquisició a l'aula. En una aula que tenim, com sabe Gemma, jo tinc 35 alumnes i tinc classes de 39 alumnes. La meitat d'aquests alumnes tenen necessitats especials, en fi, les aules de secundària són entorns molt complexos, però crec que el joc i la tecnologia pot jugar un paper molt important en això. Sap que no podeu continuar amb la presentació, que no heu vist diferents experiències, però està tot penjat. Moltes gràcies per la vostra atenció.